Bon dia a totes i a tots i a totes. Moltes gràcies per ser aquí. Yo soy el del mono azul, aunque me haya puesto americana hoy. L'únic que tinc de rumbero és el nom, Lalo, però curiosament tinc la capacitat de poder posar negre sobre blanc les coses que el Charlie em feia arribar i d'intentar d'ordenar mitjanament el debat que tindrem avui per poder arribar en algun port, perquè no sigui aquell dia que ens vam trobar tots, que maco que va ser, però volvemos a estar como estábamos. Haureu de disculpar el meu alt nivell de charneguismo. Esto me provoca una facilidad extrema de cambiar a las dos lenguas que en mi barrio se hablaron desde pequeño, el castellà i el català. Però no puc fer res. Jo intentaré de mantenir-me en una, però soc bastant inestable. Esto también se puede ver en el tamaño de mi barriga. Todo lo suplo comiendo. Entrant en matèria, a les vostres borses de color negre que posa Primer Simpòsium Nacional de la Rumba Catalana tindreu 3 documents que seran els que al llarg del dia d'avui haurem d'anar parlant, haurem d'anar debatent, haurem d'anar fent. Jo us demano que els el traieu. Un és l'horari del simposi, l'altre és el document de treball manifest de la Rumba Catalana i l'altre és document de treball règim intern de la Plataforma per la Rumba. Aniré fent salts d'un document a un altre document perquè la voluntat que jo tinc ara és que sapigueu com a mínim quins són els documents i per a què sirve cada un i en quin moment entrarem a debatre'ls amb més profunditat. El guió de la meva intervenció, que sapigueu que tenim el cafè que farem a mig matí d'aquí un quart d'hora, amb la qual tengo un cuarto d'hora para taladraros, el guió de la meva intervenció serà l'horari. Amb la qual m'agafo l'horari, us demano que us agafeu l'horari i a partir d'aquí jo us aniré fent introduccions dels altres documents. Acabem de fer la inauguració, la taula rodona de presentació d'aquest simpòsium, que posava els elements a sobre de la taula del que estem fent una mica avui aquí, i era l'arenga de vamos pa'lante como los de Alicante. És a dir, una mica aquesta taula tenia aquesta funció. La taula que tindrem després, a les 12:45, l'eclosió de la rumba catalana, vol intentar de posar sobre el punt, sobre la i, d'en quin moment estem ara. Per què dic en quin moment estem ara? La funció del dia d'avui no és analitzar el passat, és caminar cap al futur. En el moment que aconseguim posar-nos d'acord de com hem de caminar cap al futur, no patiu, hi haurà un segon simpòsium. Ja parlarem de quién fue antes, el huevo o la gallina, ja parlarem d'en què es basa exactament aquest gènere i per què surt i tot això, però això no ho farem avui, perquè ens podríem trobar, o el risc que teníem era tornar a enquilosar-nos, a enquistar-nos i a no caminar. Amb la qual cosa avui l'objectiu és des de hoy en adelante, i això és el que parlarem, i això és el que volem, perquè hem trobat que és la millor manera de fer unió. Teniu en compte que vosaltres, la gran majoria, sou artistes, gent que viu amb absoluta passió allò que fa. Jo lo intenté, esto de ser artista, no me salió bien, era más bien feo. Per això em dedico ara als ordinadors i a fer coses d'escriure i pensar. Però precisament els artistes, com viuen allò amb molta passió, s'ha generat al llarg de temps moltes vinculacions en positiu i alguna vinculació en negatiu. I precisament és això en el que no volem entrar. Volem entrar en totes les vinculacions en positiu i en totes les ganes que tenim d'aprofitar el moment actual de la rumba catalana. Dicha esta premissa, que és la que ha servit per redactar tots els 2 documents que després us explico, tenim en compte això. Abans de dinar intentarem de posar el punt sobre la i de en quin moment estem i cap a on hauríem d'anar. I aleshores a les 4 de la tarda, com puntualitat britànica, cosa que no acostuma a passar en el nostre país, però que avui ho intentarem perquè anem molt pillat de temps, comencem a treballar els 2 documents, el manifest i el règim intern. Ara us explico els 2 documents, però primer deixeu-me que us expliqui una cosa d'organització. En la vostra acreditació, a la part de darrere, us hem enganxat un gomet, un puntito de color. Aquest gomet us marca quina és la vostra taula de treball. Què vol dir?
que ens dividirem en grups més petits para que esto no sea una locura de intervenciones, para que esto sea relativamente fácil de gestionar la discusión. Esto es una dinámica, hay gente que estudia muchos años para poder llegar a la conclusión de que hay que separar a la gente por colores. Yo lo intenté, me ha salido bien y hoy os voy a separar por colores. Hi ha un color blau, que anirem a una sala que queda just al sortir a la dreta, baixant unes escales. Hi ha un color groc, que anirem a una sala que hi ha dintre del bar, i n'hi ha un color verd que se queden aquí. Ens separarem i aleshores treballarem els dos documents. Document Manifest per la Rumba. El manifest ve a ser la declaració d'intencions. El que volem que es faci o el que volem reivindicar o pel que volem treballar d'ara en endavant. Amb la qual cosa, jo us explico l'estructura del manifest, més o menys el que ve a dir cada cosa, però després és un document de treball, com bé he dit, amb la qual cosa és absolutament canviable, modificable, etc. Els dos primers paràgrafs del manifest intenten de situar d'on sorgeix la rumba catalana i per què sorgeix la rumba catalana fa 50 anys enrere, com deia el mestre Paret. Després, els següents dos paràgrafs intenten d'explicar molt per sobre en quin moment estem i remarquen que és un gènere autòcton. Això què vol dir? Que és música popular i tradicional. Això què vol dir? Que com a tal se'ns ha de tractar. És patrimoni d'aquest país, amb la qual cosa el patrimoni, los muebles antiguos se cuiden, les coses, i a més aquest és un patrimoni viu, amb la qual cosa s'ha de cuidar i s'ha de promocionar. Això seria un dels objectius. Per a fer possible això, mañana cómo nos organizamos, creem la plataforma de la rumba catalana. La plataforma de la rumba catalana seria com una associació sense ser associació. Per què? Perquè molts d'aquí ja en teniu d'associacions, perquè molts d'aquí ja en participeu d'estructures. I aquesta, de moment, volem que sigui una estructura informal, una estructura fàcil i senzilla, que no comporti massa tràmit burocràtic, que no comporti massa complicació. Ja veurem més endavant si cal fer una associació, però de moment ens constituïm en plataforma. Igual que hubo una plataforma Aturem la Guerra, igual que ha habido miles de plataformes. La funció d'aquesta plataforma és aconseguir que el manifest tiri endavant. Ara continuaré en el manifest. Però la plataforma s'ha d'organitzar d'alguna manera. No puede ser como el ejército de Pancho Villa, más que nada porque el ejército de Pancho Villa iban todos así y los podías disparar fácilmente. Tenemos que ir un poquito más como el ejército de Napoleón, que quieras o no conquistó media Europa, pero no iremos a Rusia, que allí hace frío y ya te sale mal la cosa. Con lo cual intentaremos de medio organitzar la plataforma de la rumba. Per organitzar-la hem creat això que es diu règim intern de la plataforma per la rumba. Hi ha una introducció, vale, muy bien, muchas gracias. Al punt 2, la plataforma per la rumba defineix el que és la plataforma, que és una organització de caràcter informal, tot això us acabo d'explicar. Qui pot participar a la plataforma de la rumba? Tot el que quiera. Aquest és un òrgan inclusiu. Luego ya haremos cosas de no, lo mío es mío, lo tuyo es tuyo, lo mío es mejor, lo tuyo es también muy bueno. No, de moment és un òrgan inclusiu, amb la qual aquí participarà tothom. Cosa importante, ¿cómo le damos el ok a esto? Una vez haguem fet les taules de treball, modifiquem tot, perquè tot és modificable i això ho farem a les 4 de la tarda en puntualitat britànica. Com donarem el nostre suport? ¿Habrá un papelito como el de Salvad a las ballenas? ¿Cómo me gustó eso? ¿El de Salvad a las ballenas donde vamos a firmar? No. Después de mucho pensar, he llegado a la conclusión que lo mejor es que ya que os habéis inscrito, tot aquell qui estigui d'acord ho votarà aquí i nosaltres tenim un llistat d'inscrits que seran els adherits a la plataforma i els adherits al manifest, és a dir, aquella gent que recolza el que avui traiem d'aquí. Si hi ha algú que no està d'acord, es más fácil apuntar los que no estén de acuerdo porque van a ser minoría seguro, porque esto va a ser maravilloso. Entonces, apuntaremos en la mesa de la entrada todos aquellos que no estén de acuerdo. Porque el director técnico es gordo y se está quedando calvo, yo voto esto en contra. Pues eso, pues mira, porque el director técnico es gordo y se está quedando calvo, yo voto esto en contra. Y yo, pues que ya sé que estoy gordo y calvo, pues no me importa. Continúo.